La setmana passada, si ens seguiu, que estic segur que sí, i si encara no ho feu, us heu de subscriure al nostre canal, als Irreductibles, Alfons, perquè cada setmana us portem contingut aquests dies relacionats amb com està el món, com tenim el món, com va la política i l'economia internacional. I deia que la setmana passada, Alfons, vam descobrir o vam posar sobre la taula l'emergència política de Donald Trump, com del no-res, l'actual president dels Estats Units, va aparèixer en política, va guanyar unes eleccions, després les va perdre, però es va mantenir en la cursa i les va tornar a guanyar. No? Avui, ja ho vam dir la setmana passada, als Irreductibles ens acostarem a la figura, no?, de Donald Trump. Qui és aquest senyor, la seva biografia, no?, la seva personalitat. Correcte. I com explica això la seva manera d'actuar políticament. Correcte. De fet, la trajectòria d'una persona i la seva personalitat és un predictor, que es diu. És un predictor del seu comportament, un bon predictor. Aleshores, diguem, hem de fer una analítica que passa per la vida d'en Donald Trump, pels seus vincles familiars, i després analitzar la seva personalitat per acabar una mica comprenent per què es comporta com es comporta en termes polítics i què és el que ha fet amb aquests 10 mesos i escaig que han transcorregut des que va agafar el poder de nou. Llavors, primer, qui és Donald Trump? Donald Trump és un home que neix en una família benestant de Queens. Queens, com sabeu, és un dels boroughs de l'estat de Nova York, i com és Manhattan, la gent va a Nova York i diu que va a Manhattan i diu que ha anat a Nova York. No, ha anat a Manhattan és una part de Nova York, però Queens també és una altra. I dins de Queens hi ha una zona bastant noble, diguem-ho així, on hi ha unes cases amb jardí. Bueno, doncs aquest home neix en una família benestant. Neix d'un matrimoni bastant típic americà en el sentit de les seves procedències. Per part de pare és d'origen alemany, el seu pare ja va néixer als Estats Units, el seu avi no, el seu avi va ser un migrant que va venir d'Alemanya i que va anar a Califòrnia en l'època de l'or a Califòrnia i va fer bastants diners a base de petits hotels, alguns diuen acompanyats de prostíbuls, potser sí o potser no, és igual. El cert és que va fer bastants diners i el fill ja va assentat, es va dedicar a una altra activitat que en parlem, que és el món immobiliari. Per part de pare. Per part de mare, aquesta no va néixer als Estats Units, va néixer a Escòcia. D'això s'explica que ell tingui un resort i un camp de golf important a Escòcia, perquè ell és molt familiar, extremadament familiar. Protegeix els seus més íntims. Bueno, aleshores, aquest xicot neix en aquesta família, que el pare és un home, és un bon empresari immobiliari, que ha fet molts diners, també ha fet fallides, això és típic d'aquesta família, guanyen i perden, però el sumatori és que guanyen més que perden. Llavors, són 5 germans, hi ha 2 noies i 3 nois. Des de molt jove, el pare vol que s'incorporin als negocis familiars, i el que li correspon, perquè és l'hereu, és el germà gran, el Fred, que per part d'en Donald és la seva figura de referència. Ara, molt diferent amb ell. Llavors, en Donald de jove és un xaval que a l'escola és bastant violent i bastant bel·ligerant, i el pare es veu que no en té prou, perquè a l'hora de fer el que seria el batxillerat l'envia a una escola militar, als 13 anys. Cosa que no fa amb els altres 2 germans. I amb ell l'emporta perquè diu que l'ha de disciplinar. Bé, per l'altre cantó, aquesta família és una família que ha crescut econòmicament perquè el pare ha fet una cosa bastant atípica, i és que, a part de construir, normalment allò construeixes i després vens, ell no, ell construeix i després lloga. És un rentista en aquest sentit i ho fa bé. Pensem una mica amb el petit empresari català rentista, perquè ell es comporta així, és a dir, no solament ho fa així, sinó que l'home fa una cosa curiosa, i és que ell va cobrar els lloguers. És a dir, que el fi de setmana, per estalviar contractar algú, va ell a cobrar els lloguers. I aquí hi ha una petita anècdota que és molt significativa, i és que ell va amb els seus fills
els homes, no les noies, no? Perquè això sempre ho ha marcat, la diferència entre els fills i les filles. Els estima tots, però els fills són els mascles com el pare. El pare és mascle. Aleshores, se'n va cobrar els lloguers i crida l'atenció a tots tres, els nanos, però sobretot amb el Donald, que és el més inquisitiu, perquè quan arriba a la porta d'allò no va cobrar, els aparta, els posa de cantó, i llavors el Donald ja està una mica, i li pregunta al pare, per què fas això? I el pare li diu, perquè poden sortir disparant. Ostres. És a dir, aquesta, diguem, una mica la cosa que hi ha aquí. Vull dir, el pare l'educa com un killer, que diu ell, com un killer. Aquí ja comença a haver un problema de fons perquè incorpora els fills al negoci familiar, però el Fred, el fill gran, no se sent incòmode. El fill gran sempre era un outsider, un home aliè a la cultura aquesta, que la mare també hi era, la cultura de la lluita i que el món és una porqueria i que ha d'estar sempre preparat per enfrontar-se a tothom. El Fred no era així. El Fred era un xicot, diguem, una mica, diríem, entre cometes, una mica dèbil, psicològicament parlant, i llavors hi ha un moment en què ell diu que no vol continuar. I llavors que ell vol ser pilot. La família no l'ajuda en absolut. En absolut, la deriva d'ell és complicada, parelles complicada, alcohol, fins al punt que mor molt jove i mor bastant alcoholitzat d'un atac de cor. Aquí es produeix una davallada per part d'en Donald, perquè per Donald el seu germà era el model referencial, no? I quan li pregunten què ha passat amb el teu germà, diu no, era un bon tio, però amb aquest món s'ha de ser un killer. Si no ets un killer no prosperes. Bé, després de l'escola militar, on també es produeix una cosa, ell allà destaca en tot el que és exercicis físics, és un home potent, és un home fort, però no fa amics, perquè aquesta és una característica que va amb ell. Ell no té amics íntims perquè considera que l'amistat íntima també és una debilitat. És una debilitat perquè baixes, i és cert, una mica et deixes anar amb els amics, penses en veu alta, i ell no està disposat a això. Bé, quan acaba això, el pare el porta a Fordham. Fordham és una universitat mitja, diria jo, pels meus criteris, dels jesuïtes. El porta allà, però, clar, allò no és una universitat que deixi pedigrí, llavors després el porta a Pennsylvania, a Wharton, on fa un undergraduate, que seria el grau que es fa avui dia a Europa, amb economia. Però molt aviat aquest sí que s'incorpora a l'empresa i el seu pare li dona molt joc. Hi ha una cosa curiosa, és que ell estant a Wharton, a Pennsylvania, a la ciutat de Wharton, ell allà ja comença a fer operacions per la seva compte, li demana que l'és el pare i compra alguns immobles i alguns béns arrels, coses, i té 22 anys, vull dir, és un paio curiós. És un paio que s'incorpora. I realment es pot dir quasi que als 25 anys el pare li cedeix el poder. I realment ell fa una expansió increïble. Al començament tenen problemes perquè resulta que posen limitacions amb els lloguers als negres. I aleshores, clar, en aquell moment, a més, l'administració nord-americana és més severa amb aquest tema, i els hi passa algunes multes, algunes sancions, però bueno, ells se'n surten i al final, sí, s'obren més i lloguen també els blancs i els negres, no? Però això també, el tema... Queda notat, també. Queda notat, no? Bé, ell el que fa és sortir de Brooklyn, de Queens, en quant a inversions, i se'n va a Manhattan. Se'n va a Manhattan i allà fa la gran expansió. El pare ja pràcticament s'ha retirat, i llavors ell porta tot el negoci amb moltes entrades i sortides, en el sentit de moltes fallides, que a sobre ell està una mica orgullós de les fallides. És un personatge molt curiós. Per què? Perquè ell les gestiona molt bé, i és cert que les gestiona molt bé fiscalment. Si tu tens una fallida, però tens una altra companyia dintre d'aquest conglomerat i has consolidat comptes, tu compenses la fallida amb els guanys, i això ho fa molt bé.
tan bé que en un debat que en el seu moment va tindre amb la Hillary Clinton en fa ús d'aquest, i diu que ell fiscalment li pot a l'administració nord-americana perquè mou molt bé aquestes peces. Fallides n'ha fet moltes. Bé, a Manhattan fa una expansió tremenda. Aquí es fa la torre de Trump? Llavors es fa, no solament això, els grans hotels, el Gran Hyatt i després la Torre Trump, que és una expressió, diguem, de sobirania personal, no? I una atracció turística de Nova York. Sí, molt important, i encara ho és. I després ell entra en altres territoris, en negocis, vull dir que ell agafa, per exemple, tot el tema del turisme, tot el tema de les Miss, això és una cosa curiosa que aquí fa una mica de sorollet, perquè ell porta la Miss Amèrica i porta la Miss Teen. I a la Miss Teen aquesta és on connecta amb l'Epstein. L'Epstein és un senyor, com sabeu, que va estar ficat en tot aquest tema semipornogràfic, de nenes jovenetes i de nens jovenets, i bueno, com ja saps, hi ha hagut denúncies contra Trump per aquella època que de moment ell se n'ha sortit bastant bé. Bé, després ell va més enllà, va als casinos, a Atlantic City, en el moment en què Atlantic City és un lloc molt important, però no li va bé. Perd molts diners i després ell diu que el problema és Atlantic City. Ell mai accepta que ell s'ha equivocat, perquè ell està convençut de que encerta. I segurament, si fem una consolidació, doncs diem, sí, encerta més que falla, és cert. En definitiva, que ell té una cartera de negocis molt diversa, i amb èmfasis amb el sector immobiliari. També entra a la televisió, no? També entra amb la televisió, i només això, no solament entra a la televisió, amb un programa molt curiós que dura molts anys, que és a l'Aprenent, no? Que és un programa una mica sàdic, perquè és que ell és així. Perquè ell allà el que fa, teòricament, és promoure la competitivitat entre la gent que té idees de negoci. Llavors, hi ha un contra un que diu ell és el jutge, llavors ell jutja aquesta competició cada vegada, però es veu que on realment disfruta és quan li diu a un d'ells tu ets considerat fora del joc. You are fired. Vull dir, fora. En aquell moment fa una expressió de goig, està traient el que ha perdut. És autoritari, no? Aquesta idea molt americana de second is a loser, que diuen ells, el segon és un perdedor. Imagina't. És a dir, res de cooperació. El segon és un perdedor. Hi ha una frase seva, una cita d'aquestes que intento també recuperar per ajudar a vestir el relat, no? O avui l'anàlisi que fem, diu: el món es divideix entre guanyadors i perdedors. Ningú recorda els perdedors. Clar, perquè fins a tu, és que la idea aquesta de que the second is a loser, o sigui, el segon és un perdedor, és terrible. Perquè la idea, psicològicament parlant, amb l'adolescència, l'important és que tots els nanos se senten guanyadors. Tu no has de dir mai a un nano que és un perdedor. Tu has de pensar, quan arriba el nano, ha fet una carrera, millor ha sortit a l'últim, però ell ha de sentir que ell és el guanyador. Perquè el nano petit encara no té consciència de guanyadors i perdedors, però ell no és educat així, absolutament. I tot el contrari. Després crea una universitat, això és un tema que no se n'ha parlat gaire, però ell crea una universitat per ensenyar a la gent a fer diners. O sigui, una cosa raríssima que no prospera, que tanca perquè no li va bé, però sempre està igual. Després treu un llibre que és l'art del negoci, l'art de negociar, l'art del deal, que també va per aquí. Vull dir, ell sempre, tot amb la idea, i després fa una cosa que des del meu punt de vista després és explicat per la seva personalitat, i és que realment ell arriba un moment en què es perd en tot aquest mare magnum, no? I llavors assumeix un paper estrany, com si fos una espècie del papa de Roma, que diu el que està bé i el que està malament. I clar, a uns extrems inaudits. És a dir, que diguem, està frisant una mica el desequilibri, que dic jo. Encara que quan és analitzat en seriositat per la gent que en sap, doncs consideren que és un tipus que és un tipus ben afermat, que és un tipus ben afermat. És dir, no ens hem de confondre, perquè quan la gent diu aquest està... Bueno, a nivell popular la gent... Però clar, sense coneixements de causa per poder-los analitzar. És un tema que s'ha d'anar amb molta cura
perquè ell sap molt bé el que fa, No, queda perfectament entès Queda molt bé el matís. Clar, perquè jo crec que aquí hi ha una tendència... Que és molt fàcil dir que està boig. Sí, però això és però nosaltres ara estem veient... Això és una cultura de calendari, que dieu. Exacte, estem analitzant, no? Estem analitzant el personatge, que és un personatge, repeteixo, complex. Abans d'entrar en el que podria ser l'anàlisi de personalitat de Donald Trump, que ja hi ha coses que ens fan pensar coses, Alfons, no ens has parlat de la família que ell ha construït, no? Sí. Que també és tot un món, no? Que al final també forma part de la seva vida política, fins i tot, no? Sí, fixa't que ja he dit que ell és un home que estima molt a la seva gent i, diguem, odia i fomenta l'odi cap a la resta. O sigui, perquè, clar, ell amb els seus seguidors els diu que han d'odiar els competidors, no que els han d'odiar. Ara ell és un home que estima molt a la seva gent. El seu pare és el seu referent, però els seus fills, ell s'ha casat 3 vegades i ha tingut fills amb les 3 parelles i els estima molt i els protegeix però molt a tots els extrems, són els seus fills. Però llavors a partir d'aquí hi ha un border, no? Hi ha una frontera, allà per aquí s'ha acabat, perquè aquests sí, són els meus, i els ajuda. A la Ivanka es casa amb un jueu ultraortodoxe, en Kushner, d'una família també del sector immobiliari que també ha tingut fallides. Tinguem en compte una cosa, ja que parlem de fallides. Es calcula que la família Trump, al llarg de la seva trajectòria, ha tingut 3.500 processos legals. La majoria, hi ha algunes històries d'aquestes, de les seves històries sentimentals, però la majoria per temes immobiliaris, per falses coses, per frau, per moltes coses que s'han arreglat pactant. Però és un cas estrepitós. Tornem-hi, però protegeix molt la família. Ell estima molt a la família i que no els toquis. La filla, no el fill més petit, que la va tenir amb la Melania, però la filla que es coneix poc, que va tindre amb la segona parella, aquesta noia està casada amb un fill d'un libanès. És a dir, que ell, és curiós això, perquè ell, per un cantó, té una relació molt forta, fortíssima, amb el món jueu, però també el libanès és ascendència àrab. Vull dir, hi ha aquí però són els seus. Són els seus. No sé si hi ha alguna cosa més de la biografia, de les coses que li han passat de la biografia, jo crec que no s'ha sortit mai d'aquest marc de referència. Per això ell es diu que és un líder transaccional, que es diu perquè ell interpreta que els Estats Units és una empresa. Llavors ell es considera, i ho és, un bon negociador, perquè està acostumat a negociar. Llavors, és una altra cosa, una altra característica, i és que s'ha demostrat amb el temps que és molt pragmàtic. Ell no té cap ideologia. Això sí que és una mica que crida l'atenció. És a dir, als Estats Units és un món que no hi ha ideologia. És a dir, la ideologia que tenim a Europa, sobretot a Europa, que és molt extrema, on es parla encara a aquestes alçades, que ja no es pot parlar així, de la dreta i l'esquerra, perquè al final tots són els mateixos, canvia l'etiqueta. Allà no ha existit mai la dreta i l'esquerra. Allà els republicans i els demòcrates es Coke contra Pepsi i res més, No té sentit. Però ell és un cas extrem. Ell no és cap ideòleg. Ell no li interessa. Ell interpreta que el país és una empresa i que l'empresa s'ha de portar endavant i prou. Evidentment, i en vam parlar, que té una actitud absolutament contrària a l'establishment nord-americà. El seu ideal va ser un president que va vindre del poble, que era en Jackson, que era un tio que primer disparava i després preguntava, que és una expressió molt yanqui, aquesta, i ell estava encantat amb en Jackson, vull dir que, perquè és el que ell vol ser, primer dispara i després pregunta. I a més, no solament això, sinó que ell creu que aquest és el camí, que no fer-ho així és equivocar-se. Llavors anem una mica al segon nivell. No? A l'anàlisi de la personalitat de Donald Trump. Perquè deixa'm dir una cosa, l'Alfons, que té molta acadèmia, també de l'Acadèmia de la Psicologia i de la branca clínica. Per tant, ara et puc demanar directament que em facis un retrat psicològic de Donald Trump a partir de tot el que ens has explicat. Fins i tot, ara pensava que el fet que fes un programa també a la televisió, no? I d'aquestes característiques que has explicat, al final també diu coses del personatge, una certa vanitat. Clar, molta vanitat fins al punt
deixem que una cosa que no he comentat, i és que ell fa del seu nom una marca. Una marca, és a dir, i dona franquícies, o sigui que tu podies trobar, no sé com ha acabat això, podies trobar que compressis un paquet de sal que es deia Tram, perquè ell donava franquícies amb la seva marca. Jo recordo que una de les coses que em va frapar molt en un viatge a Chicago és que al costat del riu que passa per la ciutat hi ha una altra torre tram, que fins aquí, però és que aquesta torre tram posa tram, amb unes lletres que es veuen a quilòmetres de distància i que s'il·luminen a la nit. És un ego que no se l'acaba. Bueno, això ara ens ho diràs tu, perquè sí, però potser això és massa fàcil, no? Extrems exultants, no? Llavors, a veure, mirem una cosa. Tot ser humà, i ho sabem tots, això són coses elementals, som part naturalesa i cultura. Una part ve el nostre bagatge genètic i l'altra intervé en el procés de socialització que es diu, és que tu neixes en una família, en un grup primari, en un entorn, en una climatologia, i això influeix sobre la teva vida, no? Ja hem parlat una mica de la seva trajectòria, aleshores mirem una mica més a fons el seu bagatge genètic, no? I per fer-ho això hi ha moltes maneres d'aproximar-se, però agafem una que és la que està una mica considerada com a model de referència, que són els 5 factors que estan presents en qualsevol anàlisi de personalitat, no? Un és l'extraversió. L'extraversió, en el fons, és l'explosió cap endavant, no? Inclús en el llenguatge popular es parla així, diuen aquest és molt extrovertit en fons a un altre que és molt introvertit. Seria una dels factors. Un altre és la responsabilitat. Un és que ells ho expressen a través del que diu l'estat de consciència. Un és molt responsable i l'altre molt poc responsable. Un tercer factor és el neuroticisme, que aquest seria més clínic. El neuroticisme és que realment hi ha persones que són realment que tenen com a elements substancials l'odi, l'angoixa, aquests elements una mica de tensió personal que algunes vegades queda dins i algunes vegades es projecta fora, seria el neuroticisme. Un altre realment és el que podríem dir la cordialitat. La cordialitat, un pot ser realment molt cordial i l'altre gens cordial. I per últim tenim el darrer, que és l'apertura, el sentit d'apertura als altres, no? Un està obert no solament als altres, sinó també a les novetats, a la innovació, a les noves coses i els altres que no, que es tanquen, no? Aquest conjunt, aquests 5 factors s'entrecreuen. Es considera que el ciutadà mig té una mica de tot, no? Diguem que amb alguna referència, amb alguna cosa que parlem de la gent que diguem que jo dic patològicament, tots tenim limitacions, tots estem amb la frontera. La gent que diu no, jo estic perfecte, no. Passa que ningú t'ha autoanalitzat a fons, però tots estem una mica a la frontera a vegades, no? Allò que diuen hi ha més gent fora que dins, que diuen, no? Però dit això, amb el cas d'en Donald Trump, hi ha dos factors que són molt cridaners. Un d'ells és que ell és un extrovertit total. És a dir, amb una escala de puntuació, perquè per fer això es fan una sèrie de proves, ell està a l'extrem total. Vull dir, extrovertit total. I l'altre és que està a l'extrem total, però de baixa cordialitat. És a dir, que per un cantó és un extrovertit total i per l'altre cantó és zero cordialitat. Si tu integres aquestes dues variables, expliquen la idea del narcís, el narcisisme, de nou extrem. Vull dir, la llegenda, recordaràs tu, del Narcís, una llegenda de la mitologia grega, no? Que vull dir que el Narcís se sent tan guapo, tan maco, que es mira ell mateix i desprecia sempre les dones que se li aproximen perquè ell és massa guapo. I llavors hi ha una deessa que diu jo aquest el castigaré, no? I perquè ell es mira diguem, el que és el riu i es mira i es veu molt guapo, no? Fins que al final cau al riu i s'ofega, no? Vull dir que en totes les interpretacions que tu vulguis, clar,
Pues entrava més així. És un narcisista. És un extrem narcisista. És un cas fins al punt de que, i fixa't bé que hi ha una cosa no licitada, i és que quan ell agafa el poder, 2016, hi ha un conjunt de gent del sector de les ciències socials, psicòlegs clínics, psiquiatres, que treuen un llibre sobre això el ho vas dir Donald la setmana Trump. passada, sí. Un llibre sobre Donald Trump, que jo el trobo, jo l'he fullejat, aquest llibre, el trobo dispers, una mica dispers, però on diuen, atenció, perquè aquest home tindria que estar internat. Això és el que al final treus la conclusió d'aquest llibre. Aleshores, bé, jo no arribo aquí, no m'agrada això, no m'agrada, però sí que m'agrada l'opinió del que es considera, avui dia encara es viu el gran analista de la personalitat, que és un gran psicòleg nord-americà, que és en Howard Gardner, que ell diu que, en contra del que la gent diu, que és un home, per cert, molt equilibrat amb altres factors, però que el seu narcisisme és de tan extrem que pot acabar amb ell mateix. I evidentment que això està clar, i a més amb la trajectòria que hem parlat abans es posa en evident. Ell és un narcisista pur. És un home que, primer, el Narcís considera que ell té tota la raó del món. Segona, ell, amb la relació, per exemple, amb les dones, no vull citar aquí les seves frases, però són frases molt agressives. No és que sigui un masclista, no. És que... És narcisista. És narcisista i amb una relació de poder respecte a la dona. La dona és meva. No solament això, sinó els hi diu als seus, les dones són vostres. És a dir, que d'això fa una bandera, està defensant això. Després, la seva agressivitat, perquè clar, tu pots ser extrovertit però no expressar-ho d'una forma agressiva. Ell sí, ell necessita, ell disfruta. Amb això hi ha un component sàdic. Hi ha un component sàdic, perquè ell quan, per exemple, amb aquests programes, jo he tingut qüestió de veure alguns vídeos d'aquest programa de l'aprenent, no? I he dit abans, ell quan diu ha sigut expulsat, fa una cara de goig. No li preocupa que... Per altre cantó es dona algunes anècdotes curioses, però bueno, devia ser un punt de debilitat, i és que alguna vegada ha sigut tan agressiu dir ha sigut expulsat que millor resulta que el candidat es posa a plorar. Llavors, després te n'enteres que ell després li ha fet enviar uns diners a aquell home i li dirà, bueno, no preocupis, ja te'n sortiràs. És a dir, que jo crec que això és típic també, és a dir, en certs moments, amb la intimitat, et sents culpable de la teva conducta i diguem, tractes de fugir, de compensar, que es diu, en termes psicològics per aquesta via. No? Aleshores, ara bé, clar, aquest tio està portant el país més... Clar. I ara entrem aquí, no? Clar, perquè, evidentment, el narcisisme és una... No sé si és una patologia... És una patologia. Molt greu. Al seu nivell, sí. I al seu nivell molt greu, i en la vida domèstica de les persones, en les relacions personals, sentimentals, pot ser realment un infern, no? Sobretot per la persona que ha de conviure amb narcisistes, no? O per ells mateixos, tot i que suposo que és difícil que ells ho vegin, no? Però clar, tot això aplicat, aquest senyor el tenim al despatx, a la Casa Blanca. A la Casa Blanca. Aquest és el problema, perquè si estigués a casa seva, o si fos un senyor que fos un empresari, hi ha hagut empresaris coneguts, notabilíssims. Home, un altre cas que dintre del món de les ciències socials se'l considera un model perfecte d'un narcisista pur i dur és l'Steve Jobs, el creador d'Apple, que era tot el contrari, però que era un personatge, jo sé gent que ha treballat per Apple als Estats Units, que era un ciutadà que entrava a l'ascensor de la central d'Apple amb altra gent i no deia res, però sí que deia amb un altre, amb un empleat allà, que havia vist una gota de pols allà amb un... això, perquè aquest era un perfeccionista, aquesta és una altra. Molts narcisistes són molt perfeccionistes, amb la seva lectura de la perfecció, però en el Steve Jobs ho era, vull dir perquè l'Steve Jobs i ell res a veure, però un narcisista terrible, el Steve Jobs. Trump no és
perfeccionista. No. Trump és perquè és pragmàtic. És que aquesta és una altra vessant. Clar, és que pragmàtic. són diverses palanques, no? Perquè els empresaris que prosperen són pragmàtics. Vull dir, es donen compte de que això no funciona, per exemple. Per què es retira ell del món dels casinos? Perquè veu que no, això no funciona, pum, es retira. Vull dir, és un tio que no valgarà, perquè no té ideologia, i llavors ell no insisteix en res. Ell admira l'autoritarisme. D'aquí ve la seva aproximació a Putin, un personatge absolutament diferent en termes de personalitat també, ja en vam parlar, totalment diferent, perquè aquell és tot el contrari, aquell és un introvertit i aquest és un extrovertit. Però sí que tots dos tenen un punt d'autoritat. Passa que en Putin té un bagatge per ser-ho, per gestionar de forma més que autoritari, per gestionar l'autoritat bé, que és una altra cosa, en tant que en Trump no. I en Trump, clar, amb un personatge així et trobes, com deies tu, al front de la Casa Blanca. Llavors dius, mare de Déu, què pot passar? Doncs el que està passant. És el que està passant. Perquè si tu dius, bueno, què és el que ha fet? Què és el que ha fet des que gestiona el país? Estem parlant de gener d'aquest any. Mirem el front interior. Mirem el front interior, perquè a vegades mirem només les coses que fa per ahí, no? No, el front interior, que és molt important. Bueno, ell, d'entrada, s'enfrenta a l'aparato de l'Estat, a l'administració pública, perquè crea un departament d'eficiència, que potser tenia raó. Jo, veus, això no discuteixo perquè jo soc d'aquest perfil. Probablement la burocràcia de l'Estat, sobretot a Washington, havia crescut molt, el que seria l'aparatus federal, no? Probablement havia crescut molt. Llavors posa al front l'Elon Musk, que l'Elon Musk tampoc és un membre del govern. És una cosa estranya, això ja s'inventa, ell s'inventa puestos. Llavors el posa allà per un equip d'eficiència, que dura. Jo vaig dir que això no duraria, perquè em van preguntar en un altre lloc, que jo vaig dir no duraria, perquè són dues personalitats massa fortes, no aguantarà. L'Elon Musk no té per què aguantar. Un senyor que té 350.000 milions de dòlars no té per què aguantar ningú, i es cansa, no? Però primer, s'enfrenta a l'aparato de l'Estat, al funcionari, que és el Deep State, cuidado, s'enfrenta. En segon lloc, s'enfrenta a les universitats. Però per què s'enlia amb les universitats? Doncs, bueno, perquè les universitats, i això és bo, i això és sa, evidentment hi ha una sèrie de gent que tenen un pensament crític i que duri. I aquestes universitats, les d'èlit, a més, les de l'Ivy League, que són les de la costa est dels Estats Units, i sobretot també Stanford, a Califòrnia, que són universitats privades, s'enfrenten. I llavors ell els retira els fons. No passa res, perquè ells poden continuar, però els retira els fons. O sigui, s'enfrenta al món acadèmic. Una altra cosa innecessària. Tercera cosa. Estats Units és un país federal. Estats Units no és Espanya, que és un país centralista. Això de les autonomies aquí és de broma. No, és que s'ha de dir claríssim, en termes administratius és de broma. La Generalitat és una gestoria per treure papers. Els Estats Units és un estat federal, el que vol dir que els governs federals tenen molt poder. Llavors, ell s'enfrenta als governs federals que no són de la seva corda. Per exemple, el de Califòrnia. Per exemple, el d'Oregon. Això no ho pot fer. Quart cosa. No solament s'enfrenta verbalment, sinó que és capaç d'enviar la Guàrdia Nacional. Però què és això? És a dir, quan una cosa no... Per què? Perquè ell considera, i aquesta també, per cert, és una singularitat molt típica d'una persona amb aquests components d'extraversió per un cantó i de poca cordialitat per l'altre, i és que és un purista. Ho dic perquè aquí hi ha una cosa que no hem parlat i és important. Ell és un tio que... Per què té por de les vacunes? Perquè creu que infecten. És un purista, és un tio que es renta les mans moltes vegades cada dia. M'entens? Això psicològicament explica moltes coses. És a dir, ell desprecia tot allò que creu que pot contagiar. Qualsevol cosa, una idea, per exemple, pot contagiar, ho desprecia. No sé, desprecia amb el seu to, que vol dir que és molt fort. És a dir, ell interiorment fa moltes coses. A vegades pensem, no. I després
entra amb la política econòmica que ell no en sap. Ell no en sap. I entra en política econòmica i entra en dos components de la política econòmica, en el que seria la política comercial, que s'expressa a través dels arancels, i després en la política monetària, pressionant amb en Powell, que és el cap de la Reserva Federal. Reserva Federal, per cert, que encara que és una cosa d'ordre administratiu públic, de fet està creada pels bancs, és a dir, és dels bancs. Bueno, s'enfrenta, pressiona perquè baixi la taxa d'interès i els arancels. Clar, per entendre'ns, els arancels és molt senzill, ho explicaré molt ràpid. Si tu puges els arancels, què passa? Bueno, si el país estigués industrialitzat, però aquest país s'ha desindustrialitzat, ha deslocalitzat les plantes, les han portat cap al sud, cap al sud-est. Llavors, clar, què passa? Ara diu, no, és que hem de tornar a reindustrialitzar Amèrica. Molt maco. Però és que inclús la indústria de l'armament necessita components, ha d'importar components de tot arreu. Si tu puges els arancels, aquests components són més cars. I d'això n'ha fet bandera. I d'això n'ha fet bandera, però és que això és de primera econòmica. És a dir, tu puges els arancels, evidentment aquest component és més car. Si tu puges els arancels dels mitjons i els importes de Vietnam, aquests mitjons són més cars. I dius, és que allà se'n fan de mitjons. Sí, però no tants, perquè el sector industrial dels Estats Units ha anat a la baixa. Llavors, en definitiva, l'empresari que pot fer o bé repercutir sobre el preu, amb el qual encareix, amb el qual la inflació puja, o bé menjar-s'ho, amb el qual li baixa la rendibilitat de la inversió. És a dir, això, i fet com ho ha fet ell, però ell ho fa transaccionalment, que digui, és un líder transaccional. Ell ho fa, jo pujo això, tu em baixes això, i ho fa, que aquesta és molt típica també, d'una manera així quasi per espontaneïtat. Allò jo en broma dic, bueno, aquest tio no ha dormit bé i avui a veure que puja o baixa, el que li sembla. Perquè no consulta ningú, aquesta és una altra. Jo vaig l'altre dia, tira pel dret. Ell ha signat més ordres que el president té perfecte dret a firmar-les, més ell, fins ara, en 10 mesos, que Biden, Obama i Clinton junts. Perquè què vol dir això? Perquè ens entenguem. Saps el que vol dir això? Que aquestes ordres presidencials no passen pel Congrés. És a dir, ell pot decidir una cosa, normalment passa al Congrés, vol dir que passa per la Càmera de Representants i pel Senat. Doncs aquestes no passen. Doncs ha signat més. Clar, en definitiva. M'imagino la gent del seu equip, al fons, mirant d'aturar-lo. La gent del seu equip no l'aguanten molt, o ell no els aguanta. No, però me'ls imagino això, mirant d'aturar-lo. Sí, president vol dir que hem de... Però no crec que s'atreveixin. No crec que s'atreveixin. O sigui, que clar, ell, ens fixem una mica en el que ha fet exteriorment, però interiorment ha fet molta por als Estats Units, al propi poble americà. I aquí és on se la juga, sobretot, no? Se la juga. En la política interior. Sí, se la juga. És el que el va fer guanyar en el seu moment. En el seu moment, sí, però passa que aquesta vegada ja no... Perquè ell va dir per una de les coses que ell diu que recuperarem la classe mitja. No, això va estar en contra de la classe mitja. La classe mitja està desapareixent a tot Occident. Està pujant a la Xina i està desapareixent a Occident. I aquest és un fenomen molt curiós, sociològicament parlant. Tenim ja poc temps, Alfons, però ens falta l'agenda internacional, que aquesta vegada sí que l'ha activat. Aquesta l'ha activat molt. És un tema que a l'any 20 no li importava un rave. No, perquè no en sabia. Però ara ha entrat molt fort en això, no? Ha entrat molt fort perquè ell, aquesta idea que va dir que ell era un pacificador. Llavors, clar, però fixa't que entra i surt. Va entrar a Ucraïna dient unes coses, va semblar que acceptava una mica el plantejament d'en Putin, després va tirar enrere, després endavant, després enrere, després endavant, per un cantó. És un tema que està bloquejat, és un tema que evidentment està perdut per la OTAN. La OTAN la van parir ells, era una mica l'escut protector no sé de qui, però que estava realment a Europa, sobretot a Europa. La van parir ells i ell també els diu als europeus, als líders europeus, si voleu, la pagareu vosaltres, una altra. I els diu, teniu que invertir fins al 5%, i en parlarem quan parlem d'Europa, amb armament, sobre el PIB, que és una salvatjada. Després, resulta, el Mig Orient, aquesta sí que és important. El Mig Orient, que s'explica també
que darrere d'això hi ha la senyora Miriam Abelson, ja vam parlar d'ella, que és una de les dones més importants del món jueu, del món sionista jueu. Això sí que és de la mateixa manera que vam dir que va saludar tothom, va saludar a les famílies dels que estaven segrestats per Hamas, continua per ell ser una prioritat. Mig Orient és Israel, que no el toquin perquè els americans li deuen tot. No sé per què, però li deuen tot. Això, prioritat número 1, i d'aquí no es mourà. No deixarà mai Israel. És la meva aposta, mai ho deixarà. Ara bé, les altres coses que fa, intervindre entre Pakistan i la Índia, no té sentit. Sí, ell es creu que ell... I per això s'atreveix a dir... Bueno, cuidado, s'ha retirat de l'OMS, de l'Organització Mundial de la Salut, perquè diu que és tòxica, tornem-hi, que no és prou neta perquè no ha controlat les vacunes. Amb això té el suport, com sabeu, del senyor Kennedy, de la família, que defensa que tot això de les vacunes, que és un tema molt qüestionat, però d'acord, però ell se posa, com sóc, sempre a l'extrem. El purisme aquest, no, que deies? Sí, ell és exultant, no té freno. Sí. Dorm poc, ho he dit abans, els seus col·laboradors es queden sorpresos perquè té una energia increïble, pròpia de l'extraversió. Té una energia increïble, aquest tio, als quasi 80 que té. Bé, aleshores s'ha retirat del Tractat de No Proliferació Nuclear, que ja ho havia fet l'any 16, però això ho ha ratificat. És a dir, tot el que suposi trobar convivència internacional, ell s'ha esborrat. Aleshores, ha creat confusió internacionalment, amb el ratxàs del que es diu el Gran Sur, dels països que no estan dintre de l'òrbita occidental i que se'l miren amb recel. I aquests països, alguns d'ells són molt importants. La mateixa Índia, que és molt pragmàtica, i que busca un equilibri entre Occident i Orient, però no li agrada, i qui diu... Només cal llegir una mica els digitals indis, que jo faig, i l'Hindustan Times, per exemple, evidentment no agrada la posició dels Estats Units amb la política internacional. Llavors, cuidado. És a dir, tenim un president perquè és el president del món occidental, no de l'altre, però aquest és l'home fort, que té uns empleats que són els europeus, els líders europeus, però que, clar, que aquestes accions que són fruit de la seva personalitat i de la seva trajectòria familiar creen un nivell d'incertesa, seria la paraula, molt greu, que no sabem com pot acabar i encara li queden ben bé uns quants anys. 3 anys. 3 anys. 3 anys. I potser es torna a presentar i tot. Està intentant. Jo crec que està educant en Vance, però en Vance, el seu vicepresident, és molt diferent amb ell. És molt diferent amb ell. Molt bé. Estic encara processant tota la informació. Clar, a més, és tot un personatge, no? És a dir, a nivell també mediàtic, xarxes socials, no? Els seus vídeos, la seva manera aquesta que té de ballar, d'assenyalar la gent, no? Aquesta cosa extrovertida, tan bèstia que té, no? Tan bèstia. I clar, sí, això posat a la Casa Blanca, doncs no, home, si fos un cantant de rock estaria bé, però clar, no ho és. No, interessantíssim, Alfons. Escolta, fem el per cert d'avui. Vinga. Avui ens hem fixat en una informació que se n'ha parlat aquests dies, ho hem vist a Financial Times i a The Telegraph, per exemple, que revelaven que els Estats Units estudien desplegar empreses militars privades a Ucraïna, com ja, de fet, s'està fent en altres conflictes. Hem pogut llegir també que els Emirats Àrabs recluten mercenaris colombians al Sudan. Al final és dedicar el per cert d'avui a aquesta nova manera de fer la guerra, que és la guerra subcontractada. Sí, de fet no és nova, cuidado, no és nova. És a dir, durant segles i segles... Que s'extén, no? Durant segles i segles a l'exèrcit romà en part hi havia uns realment que eren els caps davanters que eren reclutats dintre de Roma, però després hi havia un segon nivell que eren aquests esclaus que dels països conquistats que ells veien que tenien capacitat per lluitar i en la seva vida o lluitar, i uns tercers que eren purs mercenaris. A l'edat mitja això és molt important, la contractació de mercenari, i això s'ha estès. El moment en què això realment creix molt és quan la guerra d'Iraq.
la guerra d'Iraq, la invasió d'Iraq, a la búsqueda de les armes de destrucció massiva que no existien, la fan fonamentalment els subcontractors. I algunes empreses nord-americanes són autèntiques multinacionals, és a dir, són companyies molt fortes, amb unes rendibilitats molt grans, el que vol dir que on hi ha rendibilitat els inversors hi aboquen diners. Aquella cosa del patriotisme, de l'exèrcit nacional... No, això ha desaparegut totalment. Vull dir, una cosa és la retòrica, però l'altra cosa és la veritat. No? Llavors, què passa? Aquí hi ha un fenomen curiós, i és que els dos països que en aquest moment estan produint més mercenaris són Colòmbia i Ucraïna. El tema d'Ucraïna es pot explicar perquè hi ha gent a Ucraïna que no vol estar a la guerra d'Ucraïna, així de clar, i aleshores s'apunta a qualsevol contratació. Perquè això funciona com els headhunters. Jo estic buscant un director financer i llavors el busco, no? Però ells mateixos, ells posen anuncis, envien whatsapps, i tu reps, tu vius allà a una ciutat ucraïnesa i agafes i així que pots te'n vas i t'apuntes i te'n vas a Àfrica, a Sudan. No saps ni per què estàs allà, però és igual. Tu saps que si estàs en primera línia pots arribar a guanyar $3.000 mensuals, si estàs en segona línia, uns 1.500, és a dir, i amb uns pluses i uns objectius, amb uns bonus, això és com fer ventes, però depèn si guanyes posicions, si mates més gent, està tot establert, és un negoci, com diuen ells, la guerra és un negoci. Per què Colòmbia? Això sí que és interessant també. Per què Colòmbia i Ucraïna? I hem dit perquè fugen d'Ucraïna. Però per què Colòmbia? Perquè Colòmbia és un país que, ho sabem, sempre hi ha hagut una lluita guerrillera molt important, no? Colòmbia és el país de la coca, no oblidem, el gran país de la coca. No Venezuela, Colòmbia. Llavors, els Estats Units, i continuen fent-ho, sempre han entrenat els exèrcits colombians contra les guerrilles. I llavors resulta que a sobre l'exèrcit colombià el jubila molt aviat. Llavors et pots trobar un tio de 45 anys que porta 20 anys o 25, des dels 20, a l'exèrcit, i ja l'han jubilat. I ell es troba fort, es troba bé, i llavors aquest és un tipus, perfil, perfecte per apuntar-se al mercenari. Per això hi ha molts mercenaris colombians arreu d'aquestes guerres que no se'n parla, com a Sudan, que és una guerra terrible, amb milers de morts. Els colombians van molt allà, i per què no? Llavors, Amèrica, jo crec que això que tu has citat, jo no crec que Amèrica, en absolut, enviï subcontractors a Ucraïna. Ucraïna és un tema que no li interessa ja a l'estat nord-americà. El dona per perdut, no li interessa. Vull dir, acabarà negociant perquè s'ha d'afegir amb el govern rus i s'ha acabat. Però sí que interessen altres coses. Llavors, aquests mercenaris poden servir per moltes coses. Per exemple, poden servir per assegurar que els israelites, l'exèrcit israelí no tingui que treballar tant al sud del Líbano, que és fronterer, allà poden els mercenaris, en molts punts d'Àfrica poden els mercenaris. Els mercenaris formen part ja de la vida quotidiana. Clar, això, com tu dius molt bé, acaba amb els conceptes de todo por la pàtria, no? Vull dir, això aquí encara no s'han enterat perquè aquí es viu al segle XIX, no? Aquí encara tenim la Guàrdia Civil i tot, però clar, això... Amb el tricorni. Sí, clar, no? I la cabra, vull dir, però això no té res a veure amb la lectura moderna de la guerra. Però que la guerra és un negoci. Però que bèstia, no? Com s'ha sofisticat, no? Sí, perquè... El mercenari, sí, com tu explicaves, no? Clar, tenia sentit perquè si no es morien, no? Però ara no. Ara tu pots apuntar-te i fer un màster o anar-te'n a fer la guerra. Vull dir, alguns estan molt ben remunerats. Pensem que amb les guerres africanes, amb tot el tema, per exemple, de l'apartheid, que no ens hem oblidat ja de Sud-àfrica, allà hi havia molts mercenaris contractats anglesos. Els anglesos també han ofert molta mà d'obra amb això,
ben pagada, molt ben remunerada. Perquè hi ha mercenaris també de primera, aristocràtics, vull dir, tu pots contractar un general també, mig retirat. Ja, com si fos un hobby també, no? Sí, hobby, però, dir, no, ja, però molt ben pagat. Però vull dir, gent que té, que li encanta això, aquest món, no? Li encanta, sí. I podria dedicar-se a una altra cosa, però el que li agrada és això. No, li agrada això i, a més, no més... solament això, i a més que sempre farà declaracions, alguns als militars britànics fan unes declaracions bel·licistes. Per què? Perquè formen part del lobby de la guerra, que ha d'haver guerra, perquè si no hi ha guerra doncs no hi ha feina. Ostres, Alfons, ho deixem aquí? Deixem aquí. Ens hem tornat a allargar una mica més, però era fascinant anar despullant, entre cometes, el personatge Donald Trump, i ara tot això que ens explica sobre la sofisticació de la subcontractació de les guerres. No sé, estava pensant que al final la biografia de Trump es pot acabar convertint en una mena de metàfora del temps que estem vivint, no? Probablement. Arreu del món, no? Probablement és una bona idea, aquesta. Sí, tens raó, sí. Aquest desconcert, aquesta extraversió... Som aquí, no? Som aquí. El món és aquí, ara. Som aquí, sí. A més, amb un component que ell el gestiona bé, que jo crec que més cada vegada la societat és més neuròtica. Som aquí i la setmana que ve parlarem de nosaltres, d'Europa. Sí, parlem d'Europa, que és una Europa decadent, per molt que ens venguin una altra cosa. És una Europa decadent. Molt bé, escolteu, si us agrada el que fem, si us agraden els irreductibles, no? Cada setmana hi som, amb l'Alfons Duran Pich i jo mateix, en Xavier Moixí, doncs el que heu de fer és subscriure-us al canal de YouTube. També hi som a Instagram, també hi som a X, i en tot cas el que també podeu fer és parlar de nosaltres, compartir-nos, perquè quants més siguem, més riurem i més ens ajudarem a entendre el món en el que vivim. Som-hi, Alfons? Vinga, d'acord. Vinga. Adéu-siau.